Bones tardes. Després del gran èxit del primer, molt benvinguts al nostre segon podcast. I no ens relaxam, perquè les vostres rialles són el sentís d'aquest treball. I per suposat, aquestes no es durien a terme sense la immesurable ajuda de les dues altres estrelles, que, per suposat, passaré a presentar. A la dreta es posiciona una persona que fa de l'humor el seu dia a dia. Pot donar autèntiques classes de com afrontar la vida. I, en definitiva, és la nostra ment còmica. Joan Martorell, un plaer. Un plaer, jo també, estar aquí per ser còmplic. Moltes gràcies. I també, com cada dia, a l'esquerra, un ésser superior als mortals. Li diuen el Sherlock Holmes lluviner i és capaç de resoldre qualsevol tipus d'enigma matemàtic. En conclusió, és la nostra ment analítica. Guillem Alomà, com estàs? Molt bé, Toni, gràcies per tenir-me. I ja per acabar, enmig com els dijous... Qualcú responsable, faner, que no li fa por ni una tempesta. Podríem dir que és la nostra ment més lògica. Toni, mestre. Exactament, jo mateix. I ara ja sí, sense més preàmbuls. Senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de Potada. Mallorquins de Potada. Hola, com estàs? Bones, Toniet. Com duis això del confinament? De puta cul·la. Ja ens recuperem. Crec que cada vegada és pitjor, cada vegada és més complicat estar dins els teus cabals. Hombre, de cada dia... una goteta més d'estació i arribarà a desbordar. Però bueno, hem de tenir paciència. He descobert un jove per internet que surt cada dia en el balcó a dir «me aburro» i cada dia ho diu disfressat d'una cosa diferent. I m'apareix una genialitat. M'apareix de lo millor que m'està deixant. Bueno, una genialitat... El pròxim Spielberg, sí. També la gent està començant a fer coses molt rares. Jo avui mateix he fet ioga. Vos ho juro. M'he aixecat i dic, estic un poquet alterat. Vaig a provar, tothom en fa, vaig a provar què és això de ioga. I vosaltres sabeu a les 6 del matí quan t'obren els llums d'una discoteca que no sap bé si balles ball de bot o balles la darrere d'en Juan Magán? I deia, jo era igual, només és que estava coordinat per una pantalla. Hi havia allà una madona que ho feia sense suar, òbviament, i tot estem de inspira, passaven 2 hores, expira. Entre aquella d'això jo ja havia fet 40 panteixos. Era... Ho passar. Jo te dic, jo també estic fent coses rares. Jo també estic fent coses rares. Quan feia feina a la cuina, els dos no me deixaven ni tocar. Perquè un pic en la vida fent bizcocho i el varen haver de tirar a la bessura. Vaig tenir tot pesat i jo va resultar que m'he deixat sucre per a la recepta. I el jefe el va tastar i el va haver de tirar. I ara avui m'he posat a fer una encimada, tu. D'aquí pot sortir de tot menys una encimada. Però bueno, ja ho veurem. Men, però, és a dir, lo d'en Joan és un repte personal. Lo d'en Toni ha de ser un miracle. És que si fer ioga. És a dir, tu ja hauries de ser un poc conscient de les teves limitacions, Toni. Ja no te veig fent el saludo al sol. Saps què vull dir? D'un moc de punt. Per gent que no ho saben, en Joan va fer feina durant molt de temps a un restaurant d'alt nivell, a Llubí, que se diu Daika, i allà era xef. El xef, esteu cons. Primer ajudant de cuina. Espala patates. No, era primer ajudant de cuina. Bueno, algo era. Bueno,
No, de totes maneres també és vera que en tot això, la locura, estan sortint notícies que són realment impactants. Avui n'he vist una d'Estats Units que posava obispo que se negó a suspender cultos porque Dios es más grande que el virus, muere de coronavirus. Ole, tu! M'apareix si existeix Déu, m'apareix una manera molt guapa de posar en el seu puesto en els seus servents. Saps el que t'ho vull dir? Rotllo, man. Exacte. Soc important, però tampoc us flipeu. Sí. Exacte. És com qui dir, jo estic amb altres, ara, feia cas el que heu de fer cas i no... Sí. No veieu de purs. Encara repreu. Jo si Déu actua així me faré creient. Ja. Això s'apareix a les que eren 12 plagues de Moisès. Ja no me'n recordo. Això, és a dir, el que vull dir és, si torna a Sentit Testament molava molt. Sentit Testament hi havia hòsties a poder. Hi havia de tot. El Nou Testament érem d'un superhéroe un poc passat per aigua i no fa gran cosa. I si torna a Sentit Testament, jo me dono fer cristià. Perquè Claro. tenia la polla. Per exemple, he trobat que a la Bíblia li falta un altre llibre per ser una trilogia ben feta. Li falta el darrer volum. Li falten, no, jo què sé, Futur Testament, saps? Antic Testament, el Nou Testament i el Futur Testament no és. Li falta el volum de quan la gent se va llevar la pena dels ulls i va començar a obrar per ella mateixa sense necessitat de tenir un Déu. Exactament. Sí, però, és a dir, si l'escriuen i la deim Bíblia, ha d'existir Déu. Per tant, el darrer episodi ha de ser la gent tornant-se revolucionari en contra de Déu. I Déu castigant-nos, òbviament. I que mos mata tots i torna a començar tot. Que ja és bastant càstig el coronavirus. Fa anys que no hi havia una plaga com aquesta. Un poc final Tarantino. És a dir, 10 allà amb metralletes, matant tothom. Pa. Els únics que salvarien són vots. Vots sí que serien atents. Que, per cert, xerrant de vots, també tengo una altra notícia d'aquests mateixos que diu Vots ofrece un teléfono de atención psicológica con profesionales afines ideológicamente. És a dir, si ets gay o feminista, no pots telefonar. Els psicòlegs que te tenen allà, a les classes que se xerraven d'igualtat de gènere i d'igualtat social, minories, no hi anaven. Era res que fa aquest tio. Són temes pocs importants. Però jo crec que aquest telèfon arriba tard, perquè realment quan era important era quan va passar tot de Catalunya, que van rompre d'Espanya i amb ells se rompia el seu coret. És que tu imagina't, pobrets en aquests psicòlegs, que els hi telefona un independentista. És a dir, jo puc entendre que el seu cap no estigui preparat i entren en cortcircuit. Jo veig claríssim que els hi telefonarà de soy falangista. Que telefonarà dient en Cataluña nos han abandonado. Que está enterrado Francisco Franco y sobre todo José Antonio. Soy falangista. Más que nada que soy catalán y nos han abandonado. Y ahora los quitan y ja no queda nada. Per la gent que no ha mirat aquest vídeo, que el miri perquè és molt bo. És d'un home que és fan d'en Primo de Rivera i era quan et sumaven en Franco, no? Quan s'enterraven en Franco. Sí. Quan s'enterraven en Franco li van fer una entrevista i deia plorant, de llàgrima, perquè era un home fatxa però sensible a la vegada. I deia plorant que ell era falangista. És una combinació un tant estranya, però no deixa de ser possible. Perdona, els fatxes també tenen sentiments, un pot de res. Sí. Sentiments molt de dretes, però sentiments al fin i al cap. Escolta, Joan, que en altres la primera classe de medicina que ens donen és en els fatxes també els heu de curar. Perquè la vostra universitat són una tropa d'escarranets. No, aquí vos aguanti. Imagina't, Universitat de Lleida, escarranets independentistes que som. Ja ho diu el refrán antic, que diu año de rojos, hambre, peste i piojos. I guai també passa.
No tenim perdó de Déu. Ara que xerram d'això, una cosa. L'altre dia vaig entrar a Twitter i m'ha fet molta gràcia perquè hi havia dia 11 d'abril, crec que se va proclamar la república. I els republicans pues, tuiteaven coses sobre la república. I un grup de gent pues, amb un sentiment molt fort antirepublicà va començar a tuitear #subcampeones 1939 que em va aparèixer tan original que vaig dir, ole. Sí. 14 d'abril, Segona República. 14? 14, sí. Ja ho deia. I... Sí. I... Bueno, de totes maneres... Digues. No, res, del coronavirus, que és això de les notícies. També em veure una que m'ha tornat loco, que era... Crec que era el ministre de Sanitat d'Israel, que va dir que el coronavirus era una plaga pels homosexuals. I vaig tirar jo el gafa. I surt de l'armari així d'una manera espectacular, perquè, òbviament... És molt sutil. El coronavirus està posant a més gent en el seu lloc que el Tribunal Suprem. És a dir, jo m'estimaria més la justícia del coronavirus que la justícia espanyola. Estàs parlant de llista molt baix en la justícia espanyola, també. A veure, que no és d'això. A veure. I un altre que també va ser sonat va ser, crec que era El País, que va fer una caràtula d'un vídeo de YouTube que era, que posava hoy, día tal, no recordo quin dia, baja el número de internos en la UCI. I després la caràtula això era el títol i la caràtula posava repunten el número de muertos. Hòstia. Qualcú no va estar fino allà. Qualcú l'han tret. Avui a Espanya hi ha un pram més. I és el periodista que va escriure això. De totes maneres, hem de dir que nosaltres no ens podem queixar, perquè l'altre dia sortia en Armengol dient que Balears era una de les comunitats autònomes a nivell espanyol allà on hi havia menys moviment de persones, que les xifres ho deien així. Ah, sí? Sí. No era lluvinos que hi poden molt de la part en aquesta xifra. No, lleva també veure que hi havia una notícia del diari de Mallorca que posava los residentes de Llubí y María de la Salud presentaron niveles de movilidad más altos que el resto de la isla. És vera? 16,3%, t'ho juro. Hòstia, no ho sabia. Jo que m'ho moguen més ho puc arribar a entendre. Ara, que mos comparin amb Maria de la Salut, això ja no me cap dins. Això és una cosa molt lletja. També s'ha de dir que un altre pit on han sortit el diari per una cosa xireca. Exacte. Sortim al diari per una cosa xireca acompanyats de Maria de la Salut. És que... La ben xireca, sí. Que des d'aquí volen dir que no tenim res en contra dels mariandos, saps? No. Tampoc tenim res a favor. Res a favor tampoc. Jo sempre he sentit dir que es parlen dels mariandos és que fallaven molt entre ells. Això és cosa de genètica, no d'ells, saps? Vull dir, no és culpa seva. Clar, no és culpa seva. És que la naturalesa els va donar aquest paper. Exacte. Maria és un poc com Múrcia per Espanya, saps què vull dir? Per Mallorca, Maria és la nostra Múrcia. Sí, un poc així. Bueno, si qualque mariando escolta aquest podcast, tot aquest trau se pot votar, gràcies. No, que m'insultin. Ja m'ho prim molt bé, que m'insultin per Twitter. No saben quin ets el meu compte, que m'insultin. Comencem una guerra. La primera entrevista que farem d'aquí no sé quant de temps en aquest podcast serà un mariando. Ha de ser un mariando. Ha de ser. De totes maneres, pensant en la notícia aquesta de que m'armoven poc a les Illes Balears, a Mallorca, és perquè jo també ho vaig pensar i és perquè no tenen en compte els camins vells. És a dir, les autoritats que fan aquestes estadístiques no saben que Mallorca té una xarxa de carreteres secundari que està avalada i sabuda degut als dies que n'han de verbena i que la vida continua igual per nosaltres perquè per anar pel camí vells allà on vulguem. És a dir, no m'ha de canviar res. Realment, sí, pot anar de Llubí i Salem fora a tocar Carra Rotonda. Claro, sí. Va fer la volta a Mallorca. Clar, envien guàrdia civil de la península i no coneixen el terreny. Això és com la guerra de Vietnam. Perquè els americans anaven a Vietnam sense conèixer allà on anaven. I els vietnamites fan la que volien, doncs això és el mateix. De totes formes, els mallorquins en el coronavirus podem estar ben tranquils després de les declaracions famoses d'aquest metge que ha sortit fa poc.
supos que vosaltres l'heu sentides, d'aquest metge que ara vol curar el coronavirus amb palo en xifon. Claro. Això és el mateix que els que diuen que el càncer se cura menjant 4 alls negres al matí i la depressió anant a la mà perquè te toqui un poc el aire. Exactament. Bé, també hem de dir que no importa sigui palo, si no t'agrada, pot beure gin tònic o tònica tota sola, perquè és un poc avorrida la tònica tota sola, perquè du el mateix element. En Pet Toni, per la seva banda de metge, mos pot explicar un poc breument per què és això. Bé, sí, bueno, anem a posar un poc de llum en això. No, la cosa és que tot això ve d'un estudi que se va fer a Xina, un estudi celular a Xina i un posterior estudi francès amb pacients vius que donaven als pacients amb Covid-19, amb el coronavirus, els hi donaven hidroxicloroquina, que és és una substància que un precursor de la qual és la quinina o la quina, que la quina és un dels productes que té el palo o la tònica. Per tant, aquest metge fent un... I ell mateix ho diu, és una cosa lògica, no científica, però fent una combinació lògica va dir, ostres, si el palo té quina, que és un precursor de hidroxicloroquina, pues en el palo a lo millor podem prevenir. Curar no, perquè curar se dona una dosi de 600 mil·lígrams en el dia per curar amb hidroxicloroquina. Per tant, curar haurien de beure 10 botelles de palo. Exacte, el que t'anava a dir. La conclusió és que hem de beure més palo i més gin tònic. Clar. No, però per prevenir, i la base científica d'això és que la quina, o la hidroxicloroquina, fa un medi àcid i això fa que el virus no pugui entrar dins la cèl·lula. És com si li bloquejàs la clau i el candado. Per tant, això és... A menys ho intervé, és a dir, l'objectiu és emmoixar virus, perquè no fins la clau dins d'Espany i no pot entrar dins que Exacte. Tal qual. L'objectiu és que el virus vagi un poc con la Maciel i que no fini a la clau per Espanya i no pugui entrar en la cèl·lula. Perfecte, oients, ja heu sentit el metge, no estem incitant a l'alcoholisme, però deixeu fer el paper de vàter i carregau de mesclat, ginebra, tònica i palo. No ho vinc venir aquest girito de programa, eh? Això de repente s'ha convertit en saber vivir. El mañana es de la 1. El mañana es de la 1. Escolta, podríem fer una secció que sigui això, que la gent mos enviï problemes mèdics, sí. I nosaltres els anem resolvent. Exacte. Potser consideren els meus professors i anem resolvent. Bueno, jo tirant per això que hem contat ara, per aquest remei, diguéssim, que solà un poc dubtós, volia proposar un joc d'anuncis antics. D'anuncis antics que n'hi ha de medicaments, un poc surrealistes, i n'hi haurà que són reals, i n'hi haurà que són falsos, i vosaltres m'haureu de dir si per vosaltres són reals o falsos. Si vos pareix bé? Vale. És a dir, tu diràs anuncis antics i nosaltres hem de dir, menys si pensant que són reals o falsos. Correcte. Jo diré el producte o diré potser una frase d'aquest anunci i després, si és correcte, llegiré tot l'anunci real complet. D'acord. Jo amb un clar objectiu legal vull deixar constància que desconec completament el que en Joan t'ha escrit ara mateix. Si jo faig qualque col·lectiu, no me'n faig responsable. Que no, conya, que són anuncis. Aquí posarem com una entradilla que posi el programa no se hace responsable de las declaraciones de Joan debido a que no ha comunicado a los otros integrantes del equipo sus declaraciones. Bueno, puc començar? Sí, comença. Vinga. Primero diu, refuerza tu virilidad y tu impotencia con licores la esencia. És correcte o és fals? Jo m'ho crec. És a dir, jo crec que abans sí que hi havia aquest mite de que els homes, si bevien més, tenien més força, per tant, jo crec que sí que pot ser correcte. I a part que pensa que no diu que ha dit virilitat. Refuerza tu virilidad y tu impotencia con licores la esencia. I jo, a més, estic convençut que és vera perquè la frase aquesta de no me puges beure ve
de la mateixa referència fàl·lica, és el que vull dir. És a dir, si te pujaves beure, te pujaves pito. Està tot juntat. Vale. Aprende con mallorquín de potada. Vale, la cosa està en que pot ser que sigui vera, però l'espot m'he inventat jo. És fals. T'has inventat tu? M'he inventat jo. És fals. Vale. 0-0. Està jugat amb el segur. És a dir, has tirat a dir anem a confondre la penya. Hombre, n'hi ha més fàcils. Vinga, un altre. Cigarrillos parahermáticos. Aquesta me fa molta il·lusió que sigui vera. Aquesta me pareix un quinito espectacular. Estaria molt bé que fos vera, però jo dic que no, perquè és massa lo contrari, ben que dir. Si receptassi, jo que sé, caramelos, això, prismàtics, molt bé, però cigarros... No, jo també crec que... És a dir, licor per prismàtics, té lògica, però cigarros... Sí, exacte. Pues és correcte. En sèrio? Ara vos llegiré l'anunci original. Se diuen cigarrillos balsámicos del doctor Andreu. L'anunci diu, me curé fumando. 3 puntos suspensivos. El asmático, aparte del tratamiento que siga, precisa, ante todo, combatir los penosos síntomas de ahogo y que agotan sus fuerzas y lo dejan postrado. Precisan un refuerzo que, además de positivo, sea cómodo, que pueda emplear sin descuidar sus ocupaciones. Los cigarrillos balsámicos del Dr. Andreu. Venta en farmacia. Tu, hem perdut molt en Bimardea. Abans, el llistó estava molt alt. La fuga de cerebro m'ha fet molt de mal. Bueno, quedat a quadre, no? Sí. Espectacular. Envia-m'ho això a Joan i ho presentaré en el pròxim treball que tindré en homologia. Perfecte. Bueno, un altre. Vinga. Vinga, va, que tenim temps. No sé quin m'ho de fer, que m'agradi. Tinto Express, el tinte que te tiñe de la cabeza a los pies. Tinto Express. Però què fem? Se colorejaven també els pel dels ous, o què? Perquè les conclusions ho traiem altres. No. La rima podria estar bé, pot estar bé. El que passa que la finalitat, jo no crec que antes se tenyessin el que ve en termoreduix de baix. Escolta'm, a lo millor abans estava molt de moda que els homes fossin de pelo en pecho. A lo millor se tenyien el pel d'espit. Saps el que t'ho vull dir? Això pot ser molt guapo. Anaven a la peluqueria me tenyiu el cap i el pel d'espit. Exacte. Que demà tinc una festa de la pizzera. Però això és una forma d'art que s'ha perdut, és una llàstima. Això ho hem de recuperar. Però, Toni, tu que ets una persona, com ho diria, amb més pot que nosaltres, per aquest estiu t'ho pot posar. Te pot fer dibuixos a la pitera, Bueno, saps el que vull dir? igual que deus, que és verdadera o falsa? Jo dic que falsa. Jo dic que verdadera. No me fa il·lusió. És falsa, és falsa. Vale, Perfecte. vaig guanyant, Guillem, 1-0. Tenim temps de fer un altre? Sí, ves? Sí. Perfecte. Pues aquesta se diu Plus Forma. Això és una emulsió que se donava a les dones que estaven magres per agafar quilos i que paresquessin de família un poc més rica. Perquè engreixessin les dones. O sigui, l'objectiu però era aparentar ser ric a través d'estar gordo. Exactament. Però tu saps de quina edat, és a dir, en quin any s'ha de fer aquest anunci? Perquè és vera que històricament hi ha una època allà on el cànon de bellesa de dona era més planetes. No, això no t'ho puc dir. Ja t'ho dic que a lo millor existia o no existia un medicament que se deia Plus Forma que era per engreixar. Simplement, no tenia cap objectiu nutricional. Va, jo dic que sí. Jo crec que no. All in. Pues sí, és correcte. A tope! I l'anunci real diu no seas flaca. Plus Forma Emulsión añade peso a tu cuerpo. Plus Forma. Xats anunci. No, està molt bé. Vull dir, el missatge era clar. El missatge no donava lloc a tu. No donava lloc a tu, Mira com han canviat, eh? Ara tothom en Patri Jordan i en Sergio Peinado i jo fent yoga i antes el que volia la gent era xitxo, era alegria. No, jo crec que està boníssim. El que passa és que he arribat 50 anys tard.
Vinga, volen faig una més facileta. Vinga, va. Un jugador de futbol que deia que jugava millor perquè fumava. M'ho crec. Jo sí que m'ho crec. Jo no, vinga, jo que així dic que no. Jo dic que sí. Pues és real. Real? Real. Joder. Pontoni, que se coneix que era un jugador de l'època famós, posa l'anunci. Pontoni juega con Marganas porque fuma caravanas, rubios, 20 cigarrillos, 150 pesetes. Clar, és que Guapo. si dius la rima, és que clar, queda perfecte. Sí, juega con Marganas Sí. porque fuma caravanas. Claro. La cosa de fondo a lo millor no té sentit, però visualment és tan bona que m'ho crec. Vinga, va, un altre. Fins a darrere. Deia, no, Quan anem de marcador? Bueno, per ara duim 24 minuts. Jo crec que encara en podem fer, si en tens més. Va, sí, en tens més. Dali. Un espot publicitari recomanava beure una botella de 3 quarts de litre de vi per menjar-ho. Hòstia. No pot Una ser botella... Bueno, jo dic que sí, perquè la meva predina se'n bevia la meitat i va durar 92 anys. Però escolta, has de dur un hòstia. Si cada dia que te beus més de mitja botella de vi. No, No, és una botella sencera de 3 quarts de litre, eh? una botella sencera. Ara, Bé, però no crec... 3 quarts de litre és una botella de vi normal, i per menjar, una per dinar i una per sopar. I si compta envenenar, pitjor. Però jo crec que això se forja. Crec que això, com més en veus, més en vols. El teu cos sap que tu ets alegre. Alegre, que te vas alegria. Que tant Clar. si són del 12 del migdia a les 10 del vespre. És real, verdader o fals? Jo dic que sí. Vinga, jo també, m'has convençut, jo dic que sí. És correcte. L'anunci posa. És molt bo, l'anunci com comença és molt bo. Posa, el uso del vino a dosis moderadas no es peligroso. Beban cada comida una botella de 3 cuartos de litro. Menos mal que són dosis moderades. Si diu, no, quan te passes és que te'n veus 6 litres per dinada. Bueno, antes les mesures eren un altre concepte. Sabeu que tornava a lo grande, les dones grosses, el vi abastaments, tot era una altra cosa. Això devia ser després de la guerra, quan ja començava la bonança, que varen dir, ara a tope. Bueno, després de la guerra no em diu. Bueno, perdó, després de superar la postguerra, anava a dir. En Franco va fer molt pel país, però bonança després de la guerra crec que no hi va haver. Un altre anunci, que aquest anava dedicat a els caçadors, Sí? que diu així. Los buenos tiradores siempre beben soberano. Hombre, no hem d'oblidar que el rei va matar el seu germà. Jo, si me diuen que havia begut un pot de soberano, m'ho crec. I a més sempre ha dit que l'elefant el va matar fora boló, se pensava que era una perdiu. Sí. Lo siento, me he equivocado, pensaba que era una codorniz. El rei va començar en Soberano quan era petit i va matar el germà i va acabar amb setas alucinògenes en el final. Claro. Bueno, és verdader o és fals? És a dir, va ser un miracle que mateix l'elefant i doncs al final. Perquè si anava de setes, mare de Déu. És verdader o és fals? Los buenos tiradores beben soberano o no? Deixem-nos ficar un poc en la casa real, que encara no Ah, havia... que ja canviar de tema perquè no vull que verifiqueu, però bueno, vosaltres... Que ara, l'altre dia pensava, en la majoria dels reis els queda un sobrenom. Sí. Alfonso X, el sabio, el cruel, tal, no sé què. I en el rei Juan Carlos li quedarà el campechano, dels llibres de text. És a dir, com a sobrenom, jo m'agrada bastant, la veritat. Sí. El campechano i el seu fill, no oblidem que és el preparat. Preparat. Imagineu-vos, escolteu-me, imagineu-vos que no hagués estat preparat. És a dir, el que veiem ara és un rei amb un esforç darrere de preparació intensa. Imagineu-vos que aquesta preparació no hi hagués estat. Ara mateix podríem tenir de reina... No, té que saber mateix, jo.
Tinc de sabaters. S'ha de dir en el seu favor que encara no s'ha trobat que faig xanxollos amb Aràbia Saudí, no com som rares. Segurat en qualsevol cosa, saps? Ara, és vera que la FIA xerra català molt bé. Un punt a favor. És vera. El Leonor té un català millor que... Però així de Girona. De català d'arrel. Jo, el campechano m'ha agradat, Guillem, sincerament. És molt millor que el Mataelefante del Pichaloca. El Pichaloca m'agrada bastant, també. Hombre, el Pichaloca li fa justícia. Sí, i el Mataelefantes també, però el campechano, el llibre d'història quedarà més bé. Bueno, Era com l'altre dia que sentia qualcú per la tele que xerrava d'en Bertino Arbonne i deia, és que es verdad que es facha, pero es tan simpático que cae bien. És a dir, és vera que està en contra de moltes coses, dels immigrants, dels homosexuals, de tot. Ara, té aquesta simpatia que, bueno, podria ser president. Que cau bé. Bueno, Alot, me veis si es real o falsa, que ja serà hora de despedir-nos. El bon pilot, beben soberano o no? Jo crec que sí. Jo dic que no. Pues es real. Y se lo diu, los buenos tiradores toman siempre soberano. Hielo y shells, el perfecto highball, cálmala-se plenamente, refresca y entona. Bueno, Guillem, han quedat empatats, eh? Jo vull un recuento. Jo vull bar. Bueno, no sol fer justícia perquè jo sempre te sol guanyar, però bueno, avui hem empatat. Bueno, si no fem un desempate ràpid. Vinga, desempate, va. Vinga, va. Venga. El maravilloso crespelo del Dr. Smith a base de babas de caracol. ¿Crece qué? Crespelo. Hombre. El maravilloso crespelo del Dr. Smith a base de babas de caracol. Hombre, la baba de caracol té moltes propietats, és ben sabut. Se te la tienda s'ha forrat. Vendre'n-ne. Bueno, posiciona't tu, Guillem. Tu digues Sí, una cosa, claro. Jo crec que no és vera. Perquè més el doctor... Vinga, jo diria que sí. Qui ha dit que sí, qui ha dit que no? Jo dic que no. En Guillem ha dit que no i jo dic que sí. Pues per Toni, has perdut. Ui. No. No és real, me l'he inventat jo. Sé que el meu estiu de les targetes de base de caragol farà una cara un poc més guarra, però m'he retengut. Ho hem fet family Bueno, friendly. Guillem, hem de dir que encara que aquestes coses inventades ha estat una secció molt blanca. No s'ha ficat en ningú. No s'ha ficat en cap col·lectiu minoritari, no s'ha ficat en cap persona. No, estic intentant canviar lot. Estic intentant. Ets un exemple de la correcció política d'aquest país. Exacte. Per això és progre. Estic intentant caure bé el públic general. Jo sempre he dit que en Joan era de Podemos. Sí. Bueno. Bueno, el lot ja hem acabat el temps. Un plaer, com sempre, xerrar mitja hora amb vosaltres. Igualment. Esperem que qui mos hagi escoltat també li hagi agradat i fins una altra. Fins una altra. Res més que dir. Besis de fresis. Adéu. Adéu, fins la setmana que ve. I acabant, com sempre, en la meva petita reflexió. La reflexió d'aquesta setmana diu: només quan una mosca se te posa a la bossa dels ous, saps que no tot el món se resol amb violència. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.